Descobreix els animals és un divertidíssim conte de cartró pels més petits, on hauran d'endevinar quin animal s'amaga sota cada solapa. A cada doble pàgina hi trobaràs un grapat d'animals dibuixats i sobre cada solapa hi ha una endevinalla d'un d'ells. Els nens hauran d'aixecar la solapa per descobrir si l'han encertat. Coneixerem 7 animals diferents a cadascuna de les il·lustracions a doble pàgina. Animals de granja, animals del bosc, animals del mar, animals de la selva i animals amb plomes.